Amb la dimissió de Primo de Rivera, Alfons XIII, rei d'Espanya, mana formar un nou govern a Dames o Berenguer, amb la intenció d'implantar el sistema de govern anterior a la monarquia. Però sorgeixen alguns problemes que van fer que el retorn al règim polític anterior fos impossible. En primer lloc, els partits dinàstics havien perdut la seva estructura organitzativa i estaven molt desprestigiats. En segon lloc, el poble identificava la figura del rei amb la del dictador i el feia responsable de la situació. Per últim, i no menys important, va ser el Pacte de Sant Sebastià, unió de totes les forces dinàstiques per enderrocar la monarquia. En aquest pacte s'uneixen els partits republicans, entre els quals es trobaven els republicans catalans procedents del catalanisme polític, com Manuel Carrasco i Formiguera, i procedents dels republicans gallecs, com Santiago Casares Quiroga, juntament amb els monàrquics com Niceto Alcalá Zamora i Miguel Maura. A títol personal, s'uneixen també el socialista Indalecio Prieto i el filòsof Ortega y Gasset. Més endavant, s'hi uniran el PSOE i la CNT. El que volien era la proclamació de la República i la creació d'un govern provisional, que assumiria el compromís de convocar unes corts constituents, les quals s'encarregarien d'aprovar una Constitució i també un Estatut d'Autonomia per a Catalunya. L'estratègia per enderrocar la monarquia era fer coincidir el 15 de desembre algunes unitats militars per a que s'aixequessin en armes i davant el conflicte convocar una vaga general. Però tres dies abans, algunes unitats de l'exèrcit com Fermín Galán i Ángel García Hernández s'aixequen i la conspiració queda clausurada i l'aixecament reprimit. Tot seguit, el 14 de febrer, el general Dámaso de Berenguer dimiteix i es nomena Juan Bautista Aznar president del govern, el qual convoca les eleccions municipals per als 12 d'abril, els resultats de les quals van afavorir a les candidatures republicanes. Així, el 14 d'abril es forma un govern provisional republicà, presidit per Niceto Alcalá Zamora. Al vespre del mateix dia, Alfons XIII va marxar cap a l'exili. La Segona República era ja un fet. Allá va la republicana, ondeando libertad. Libre, libre, libertad, libre, libre, libertad, igualdad y solidaridad. Allá va. Entre el 14 d'abril de 1931 i el 19 de novembre de 1933, el govern de la República fou dirigit per les forces de centre-esquerra, a Catalunya per l'Esquerra Republicana de Catalunya. Des d'aquest període de temps es van fer l'Estatut d'Autonomia i la celebració de les primeres i úniques eleccions al Parlament català abans de la Guerra Civil. El govern provisional de la República, presidit per Niceto Alcalá Zamora, convoca eleccions legislatives per al 28 de juny. Alhora, comença a actuar per decret en quatre fronts: el treball al camp, l'educació, l'exèrcit i les relacions amb l'Església. Pel que fa al camp, fa jornada de 8 hores i l'obligació de donar prioritat als jornalers d'un municipi per treballar a les finques del seu terme. També va decretar que els propietaris tinguessin totes les terres cultivades si no volien que passessin als treballadors. En el terreny de l'educació es va decretar la creació de 6.750 escoles i de 7.000 places noves de mestres, els sous dels quals es van augmentar força, a més de l'establiment d'una xarxa de biblioteques. En relació amb l'exèrcit, identificat de sempre amb la monarquia, es va oferir als generals, caps i oficials la possibilitat de jubilar-se amb el sou íntegre. S'hi van acollir 84 generals d'un total de 170 i 8.650 caps i oficials d'un total de 14.000. Manuel Azaña, ministre de Guerra, va clausurar també l'Acadèmia Militar de Saragossa, dirigida pel general Francisco Franco, i va anul·lar tots els ascensos per elecció o mèrits de guerra obtinguts durant la dictadura, cosa que va provocar força malestar en l'exèrcit. L'Església, també vinculada a la monarquia, es va mantenir expectant, però un succés va interbolir una mica la situació. Es va fer una crema de convenis a Madrid, l'11 de maig, per grups de gent incontrolada, com a conseqüència d'una provocació d'un grup de joves del Círculo Monárquico que havien instal·lat un gramòfon que emetia de marxa reial i que es podia sentir des del carrer,
Les eleccions del 28 de juny de 1931, les mestres parlen celebrades fins aleshores a Espanya, van donar el triomf a les forces d'esquerra i de centre. Així, el PSOE va obtenir 116 diputats, el Partit Republicà Radical de les Rous 90 diputats i el Partit Republicà Radical Socialista de Marcelí Domingo 56 diputats. La dreta va esdevenir minoritària. Van destacar els anomenats partits agraris, implantats sobretot a Castella o Acció Nacional, juntament amb els grupuscles declaradament antirepublicans o monàrquics. Les Corts sorgides de les eleccions del 28 de juny van encarregar-se de redactar una nova Constitució, que es va aprovar el 9 de desembre de 1931. Aquesta nova Constitució va reflectir valors laics i esquerrans de la majoria. A l'hora de redactar la Constitució no hi va haver gaire voluntat de consens, especialment en matèries tan sensibles en aquells moments com per exemple els referents a la religió. Iniciat el Calasamora, elegit president de la República, va encarregar a Manuela Safía la formació de govern, a més de desplegar i aplicar la nova Constitució. El govern de Sanya va continuar les reformes establertes pel govern provisional, la llei de reforma agrària militar i la concessió de l'Estatut d'Autonomia a Catalunya. Durant aquest període, a més de l'oposició dels sectors catòlics, la República es va veure trasbalsada pels sectors situats als extrems de l'arc ideològic, l'agitació al Camp Andalús, els anys de 1932 i 1933 i l'aixecament anarquista de l'Alt Llobregat el gener de 1932, d'una banda, i l'intent de cop d'estat monàrquic del general José Sanjurjo el 10 d'agost de 1932 de l'altra. A Catalunya, el govern de la República Catalana, presidit per Francesc Macià, només va durar del 14 al 18 d'abril de 1931, l'endemà de tambada a Barcelona de tres ministres del govern provisional de la República Espanyola. Els dirigents nacionalistes catalans van haver de renunciar a la sobirania nacional i a l'estat federal. Entre el 10 i el 20 de juny del mateix any, una comissió elegida per l'Assemblea de Representants dels Ajuntaments Catalans es van reunir a Núria i van gestir un avantprojecte de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Aquest avantprojecte va ser aprovat massivament pel poble català, en un referèndum que se celebrà el 2 d'agost de 1931. L'Estatut de Núria proclama el dret de Catalunya a l'autodeterminació. Defensava l'estructura de l'Estat espanyol com a federació de tots els pobles hispànics i definia el Principat com un estat autònom des de la República Espanyola. D'acord amb aquests principis, l'Estatut recollia la possibilitat d'agregació de nous territoris, la defensa de la llengua catalana i el control d'ensenyament, etc. El 6 de maig de 1932 va començar a les Corts Espanyoles la discussió de l'Estatut. La tramitació va ser intencionadament lenta i va durar aquest temps els partits dretans i alguns sectors minoritaris dels mateixos partits que integraven el govern de Sanya llençaren actes duríssims contra l'Estatut. Els atacs anaren acompanyats d'una intensa campanya anticatalanista a la premsa i al carrer. L'intent de cop d'estat del general Sanjurjo, motivat en part per l'oposició de l'Estatut, va fer que el vot republicà s'aplegués a favor de l'Estatut després d'un brillant discurs de Sanya. Finalment, el 9 de setembre de 1932 es va aprovar l'Estatut. El text definitiu va quedar molt retallat respecte a l'original. Així, Catalunya quedava constituïda com a simple regió. Es mantenia el control de l'estat central en l'ensenyament, tot i que la Generalitat podia crear escoles pròpies, i es donava al govern central la facultat de suspendre l'Estatut. Se recollien, però, àmplies competències legislatives en dret civil, règim administratiu, atribucions judicials i ordre públic. Francesc Macià, president de la Generalitat, el 20 de novembre de 1932 es va celebrar eleccions al Parlament de Catalunya, en què un cop més va triomfar la coalició encapçalada per Esquerra Republicana de Catalunya, seguida de molt lluny per la coalició de la Lliga. La personalitat diferencial catalana quedava palesa en l'estructura política, ja que pràcticament tots els partits del Parlament tenien l'àmbit d'actuació exclusivament a Catalunya. Francesc Macià va ser elegit president de la Generalitat, càrrec que va exercir fins a la seva mort, el 25 de desembre de 1933. Durant el seu mandat es va desenvolupar l'Estatut anterior. Es va fixar la majoria d'edat als 21 anys i es va desenvolupar diverses lleis de política financera, social i agrària. La classe obrera catalana votava majoritàriament per l'Esquerra Republicana de Catalunya, però s'organitzava sindicalment a través de la CNT. En el mes de setembre,
El govern de Manuel Azaña va caure per culpa de les desavinences polítiques entre els partits i per la incompatibilitat amb el president de la República. Es van convocar eleccions per al 19 de novembre. La dreta espanyola es va reorganitzar en dos grups. El tradicionalista, reorganitzats en juntes d'ofensiva nacional sindicalista i la falange espanyola. Destacava la Confederació Espanyola de Drets Autònomes. El resultat de les eleccions del 1933 va ser favorable a les candidatures de dreta i de centre. Alexandre Roux va ser l'encarregat de la formació del govern. Poc després, sectors del PSOE i de la UGT van preparar una insurrecció armada acompanyada d'una vaga general, mirada per Largo Caballero. El motiu de l'esclat de la revolta va ser l'entrada de membres de la SEDA al govern el 4 de novembre, i així es va convocar una vaga general. La insurrecció només va durar dues setmanes a Astúries, però va ser durament reprimida per l'exèrcit d'Àfrica. Els principals dirigents després de la sufocada la revolta van ser detinguts o es van haver d'exiliar. Després de la mort de Francesc Macià, Lluís Companys va ser elegit president de la Generalitat. Catalunya vivia una tensió social amb el conflicte entre els rebaixaires i els propietaris, mentre que a la indústria l'aixecament anarquista de l'Alt Llobregat. Es van aprovar la llei de contractes de conreu. Després de la vaga del 5 d'octubre, es va proclamar l'Estat català dins de la República Federal Espanyola. La seva crida no va ser seguida i l'Estatut d'Autonomia va ser suspès, i el govern de la Generalitat empresonat i condemnat a 30 anys de presó. El període de normalitat de la Generalitat Republicana va ser molt curt. A més, la capacitat real de la Generalitat es trobava limitada pel contingut de la Constitució i l'Estatut, però sobretot per la dependència financera del govern de Madrid. Els traspassos de serveis va estar determinat per una desconfiança mútua entre el govern de la Generalitat i el govern de Madrid. Les comissions de traspassos de serveis administratius van endarrerir la feina. Entre els traspassos efectuats destaca els dels serveis d'ordre públic i de justícia. Els governs civils van desaparèixer i la Guàrdia Civil i la Guàrdia d'Assalt quedaren subordinades a la Conselleria de Governació. Al 1934, amb l'accés de la dreta, es va paralitzar el traspàs de nous serveis. Les actuacions de la Generalitat en l'àmbit econòmic destaca la creació de serveis d'estadística, l'Institut d'Investigacions Econòmiques, el foment de les cooperatives i dels centres d'experimentació agrària, etc. Per part de la sanitat, l'ensenyament i la cultura van ser àmbits preferents en l'actuació de la Generalitat Republicana. S'iniciaren campanyes de vacunació, es van construir hospitals, es van introduir la coeducació, es van crear biblioteques. En el caire de la cultura cal assenyalar el procés de normalització de la llengua catalana. La proclamació de l'Estatut en el 1932 va coincidir amb la publicació del Diccionari General de la Llengua Catalana, en el qual Pompeu Fabra culminava la seva obra d'unificació ortogràfica. Per acabar, cal esmentar la legislació favorable a la millora de la condició de la dona. La suspensió de l'autonomia l'any 1934 i la guerra civil, que va esclatar el 1936, van ofegar durant més de 40 anys la dinàmica transformadora i de modernització del país que havia començat amb l'autonomia.